Benvinguts un cop més a Cooperes o Competeixes, el concurs on tots els beneficis es destinen a la causa benèfica de guanyar pasta, molta pasta. Encetem un nou bloc sobre arrelament al territori, saludant a l'Eva i a l'Andrés d'Espai Ambiental, una cooperativa que treballa per la transició ecològica urbana a través del desenvolupament de projectes comunitaris amb vessant ecosocial. Això vol dir tallar carreteres i tirar ketchup a la Mona Lisa? No, home, no, tampoc. Fem projectes comunitaris d'educació per millorar la vida de la gent i dels nostres ecosistemes. Treballem per la transició ecosocial. Per no deixar la mobilització. He deixat el cotxe aquí fora. Me'l trobaré sencer quan surti? Ve amb cotxe, el tio, de sobre. No, pots estar tranquil. Bé, comencem amb la primera pregunta. Quina d'aquestes fruites o verdures no és de temporada al mes d'abril? A. Els espinacs. B. La pastanaga. C. El tomàquet. D. La taronja. Doncs C, el tomàquet. Andrés, quan és, segons tu, la temporada del tomàquet? Home, segons jo, i per la natura, el tomàquet és sobretot a l'estiu. Incorrecte! Els nostres amics d'Espai Ambiental no ho saben, però gràcies al mar de plàstic d'Almeria, totes les fruites i verdures són de temporada tot l'any. Segona pregunta. Què és la gentrificació? Aquesta és fàcil. A. La tradició gastronòmica de posar albocat i salmó a les torrades. B. Que el català sigui una espècie en perill d'extinció. C. Paraula sueca que podria traduir-se com tots els meus veïns són expats. D. El que fa que no puguis viure al barri perquè t'han duplicat el lloguer. Evidentment, l'última, la D, que no podem viure més als barris, perquè és impossible. Marquem la resposta D. Doncs incorrecte. Si no tens diners per pagar lloguer, Eva, no és culpa de la gentrificació. Del que sí és culpable, i ho celebrem, és que puguem fer un brunch cada dissabte al local més cool del nostre barri. Perquè a mi em tornen boig els brioixos d'ou escalfat amb salsa holandesa. Tercera i última pregunta. Jo compro local i de proximitat. A. Les pinyes tropicals dels queviures de sota casa meva. B. Un vestit d'Inditex made in Bangladesh. C. L'apartament de Begur que he llogat per Airbnb. D. Les bambes and the Dam de Top Manta. Clarament la D, les bambes de Top Manta. Per què n'estàs tan segur, Andrés? Home, perquè estan dissenyades pels mateixos manters i a banda les fabriquen en tallers petits d'aquí a Alacant i Portugal. I això què t'importa, estimat amic? A nosaltres. L'única resposta correcta és la B, Inditex, el nostre referent d'economia de proximitat. És un orgull que el nostre paisà Amancio aparegui a la llista Forbes com una de les persones més riques del món. Aquests són els nostres empresaris que necessitem. I si aquest no és el vostre concurs, No. presenteu-vos els premis Micaela Chalmeta. Aquests. Molt bona nit.